Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Bé, sóc Juli Mira, nascut a Alcoi i de professió actor. Molt bé, Juli, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. Un plaer. Com molt bé ha dit vostè, vostè és actor, un dels més reconeguts del nostre país. I, diguem, anem a fer un poquet un pas cap arrere. Suposa que vostè començaria a actuar a principis dels 60, aproximadament. Fent teatre amateur i això. I diguem que vostè comença efectivament en el teatre amateur, i una cosa que diguem sempre apareix en totes les entrevistes, que vostè als 18 anys entra a l'Hispanoamericano, si no m'equivoqué. Efectivament. Sí, vaig entrar allí, vaig estar 21 anys allí, i fins que va presentar una bona ocasió de poder deixar-me i anar-me a fer allò que volia fer des de sempre, que era la interpretació. Que era, diguem, la seva vocació. Efectivament. Llavors anem a fer este viatge al passat. Vostè comença en el teatre, crec que el primer grup en el que forma part vostè és a Salla, no? Sí, efectivament. Que estem parlant de teatre amateur de... Sí, jo tenia 17-18 anys, 18 anys crec, per ahir estaria la cosa. I ahir vam fer, no sé, funcions molt idònies en aquella època, no? En aquell temps. I va ser una època en la que anàvem fent cada volta projectes més ambiciosos, però va arribar un moment en què no teníem mitjans per a poder desenvolupar el que volíem fer, i vam haver de passar-se'n a la cassola, a la cazuela, entonces, en aquella època, i ahir ja podíem fer més coses, ja era una, tenia unes subvencions de tot tipus, i en fi, hi havia més possibilitats. Clar, estem parlant de finals dels 60, primers 70, si el dictador encara viu. Sí, i tant que vivia. I diguem, clar, estem parlant d'un moment històric en el que no és Alcoi, és, diguem, a tot l'estat, que hi ha una explosió precisament de teatre perquè hi havia molta gent amb ganes de dir coses. Efectivament, ja sí, es feien, inclús la Cazuela organitzava uns cicles de teatre nacional, que venien joglars, venien el teu de Múrcia, venien el teu de Sevilla, venien una quantitat de tota la gent que estava fent teatre al terra, que era fora comercial en aquella època, i hi havia una gran activitat cultural i teatral així al Coi. Diguem que era tot el que, entre comentes, no, diguem que tot el que el govern li negava a la gent era aquesta explosió de la gent, de, també els que feien música, és el mateix cas. Efectivament. Els que feien teatre, ganes d'expressar-se i de dir coses que d'altra manera ni m'ho haguera dit. Efectivament, sí. I la gent en Alcoi, en aquella època, hi havia una inquietud importantíssima, i d'ahir van eixir una quantitat de gent, doncs, va eixir l'Ovidi, que va ser l'estandard, no?, de tota la gent, de tot el moviment cultural. I molta gent, i després ja va eixir molta gent. De fet, si peguem un pas, un salt en el temps un poc més darrere, crec que li ho va dir a Xavi Aleaga en una entrevista també molt recent, que son pare havia començat en el teatre allà en, no sé si era en Benillova o... Benillova, sí, bo, és curiós perquè mon pare va patir Alzheimer en l'última part de la seva vida, i això que diuen que
que en l'Alzheimer recordes els records molt llunyans en el temps venen frescs i els més actuals, o sigui, el passat pròxim s'oblida i el passat més llunyà pren potència, no? I mon pare va arribar un dia que em va recitar una funció de teatre que havia fet en Benilloba quan tenia molt pocs anys, jovenet o xiquet inclús, i era increïble. I sí, bueno, això va ser, és anecdòtic, no té més conseqüència. No, però és una anècdota molt bonica. Estàvem parlant de la cazuela, de la cassola, que en definitiva és, no sé exactament l'inici, però sí que podríem dir que és un dels inicis del Teatre Alcoià. Així, diguem, el teu, entre cometes, descobridor seria Mario Silvestre o...? Bueno, no hi ha descobridors, vull dir, la gent així es manejava i la que volia fer coses es buscava els entrebancs per ficar-se allà on podia desenvolupar allò que volia fer, no? I així va funcionar la cassola, si no funcionava abans a Salla, un altre grup que va haver en la colla d'aquella època era Evoé, no sé, però ja el dic, la gent es buscava la vida, no hi ha descobridors. Max Silvestre, per supost, era un gran amic i vaig treballar amb ell molt. Parlem un poc d'aixes obres que fèieu. Bueno, sí, allí refereixes a l'època pre-cazuela o en la cazuela? Les dues èpoques. Bé, l'època anterior, en la Salla, pues, fèiem un teatre que dins de les nostres possibilitats pues, tenia, fèiem Afonso Sastre, fèiem a John B. Priestley, Esquina Peligrosa, fèiem a esta quina era, no me'n recordo ara el nom, però bueno, fèiem una quantitat de i després ja en la cassola vam començar a fer pues, una de Jordi Teixidor, el flautista de Melí, i no sé, moltes coses més, moltes coses. En el Premi del Teatre Ciutat del Coi, en moltes variacions per un coixí, ahir vam treballar, dirigint per Mario Silvestre, no sé, tantes que n'he fet que ja no... Tindria que agarrar el currículum i veure-ho, perquè ja no me'n recordo. En qualsevol cas, el currículum es pot consultar. Que no, sí, sí. Tampoc té sentit així fer una llista exhaustiva. Anem a saltar una altra anècdota. Ara no sé si és també de l'entrevista al Iago o d'una altra. Suposo que és de l'època pre-cazuela. Crec que ja vostè va fer una actuació que havia de ser abans de Camilo VI. Sí, allò va ser molt, molt curiós, perquè ja havia... la gent volia veure Camilo, no? I era lògic. Jo, en tan poc sentit comú com vaig acceptar fer això, hi havia que fer un algo per omplir un temps, no? I jo tenia un monòleg preparat, que era Los perjuicios del tabaco, de Chekhov. I, bueno, van dir, fem-ho, això. Fem-ho. Bueno, i ahir sí. Ahir em vaig curar jo del sentit del ridícul ja per a tota la vida. Perquè el vaig començar, la gent, bueno, imagina't, la gent volien anar a Camilo, havien anat a veure Camilo, no veurem a mi, fent un monòleg. Però el vaig acabar. Recordo que Adolfo matava gent dia per entregar entra-te'n, que l'acabe. I el vaig acabar, efectivament. Sí. Mira, coses que no saps per què les fas, però les fas. Diguem que la dramaturgia russa en aquesta època no estava massa de moda. No. Sí, però era molt bo, era molt bo, era molt, molt gustós.
de fer el monòleg aquest. Continuem amb esta evolució. Tinc entès que el seu primer paper cinematogràfic, que és prou secundari, és el de La portentosa vida del pare Vicent. Efectivament, en el dirigida per l'amic Mira Carles Mira, que de fet tinc entès que aquesta pel·lícula, quan s'estrena en el Coi, amenaça de bomba en el cine. Sí, sí, en el cine Goya es va estrenar i era una amenaça de bomba i tot, sí. Bueno, bé, curiositats. Sí, però més enllà de la curiositat, també és, esta és una obra prou filla del seu temps, en el sentit que fer una sàtira sobre, en este cas era el pare Sant Vicent Ferrer, sí, en definitiva d'un sant, amb la transició encara no acabada, allò era efectivament jugar-se-la que te posaran una bomba. Sí, sí, claro, no, bueno, bé, però hi havia que fer-ho, no? I Carles era valent, Carles era un home molt valent, i ho va fer. I, bueno, va ser un agotjar per al Coi, tanta gent que van participar en la pel·lícula. I després, pues, en l'estrena, va passar allò que havia de passar, que ho sabien, que alguna cosa passaria. Es va gravar així en el Coi, no? Sí, es va rodar així, és ahir, el Llutxent, i en, per, bé, per la contornada. I diguem que una vegada este xicot de paper, exactament què feia vostè en aquesta pel·lícula? Jo feia el cap de la milícia de la ciutat. No tenia ningú sentit allò, perquè jo tenia, crec que, un parell de frases en tota la pel·li, però sí que tenia més presència d'imatge que de text. Però bé, en definitiva és... Bueno. El més important d'allò va ser la presa de contacte amb un mitjà com el cinema, que això era una cosa desconeguda i molt, molt desitjada, no? I després d'això ja sí que vindria un paper protagonista, que fos el de Héctor. Bé, primer té un protagonista en un curtmetratge, tinc entès. Sí, sí, el mateix director d'Héctor, en Carlos Pérez, van fer com es deia, El mal de la cabanya, es deia el curtmetratge. Sí, i vas disfrutar una mica més, perquè ja tenies coses que fer, no? I després ja en Héctor, en ell, sí, que és un coprotagonisme amb l'Ovidi. Sí, l'Ovidi. Quina relació tenia vostè amb l'Ovidi? Amb l'Ovidi, molt bona, molt bona. Vam fer amistat ahir, precisament, perquè abans ens coneixíem, però allà no teníem, però ahir vam fer amistat i després ell ja estava allà, i després hem tingut ja més relació quan jo vaig deixar el banc, vaig anar a viure a Cullera, treballava en Tabalet, ell era també íntim amic de Lluís Miquel, i vaig ahir, i els tres s'han ajuntat a fer coses allí treballant en doblatge i molt. Sí, vam fer. Després jo recordo que li vaig presentar l'última actuació que va fer amb la gent en els vivers, que no va poder cantar l'home ja, perquè tenia, ja ho tenia abans, tenia molt mal la permetria, i però va estar allí, i el Toti va ser el que va fer l'actuació en definitiva. Val, Héctor, estem parlant més o menys dels anys 80. Estem parlant, sí, sí, 80, 80 i algo, sí. Vostè va, doncs això, una primera presa en contacte amb el cinema, continua fent teatre i, òbviament, el treball alimentici és el banc, l'hispanoamericano, fins que arriba un any, que si no m'equivoco és el 1989, que és quan vostè ho ha definit com aquell Lluís Miquel li va fer una oferta, sí, deshonesta a fons. Suficientment deshonesta com per acceptar-la, no? Jo feia doblatge
els estudis que hi havia a València en aquella època, que eren Somaggi, que Estudi de Música, Tabalet, i poc més, no? I però en Xina vaig estar des del 88, primers del 88, anant quasi tots els dies, que és la setmana, dos o tres voltes, no, tres o quatre voltes a la setmana. Acabava en el banc a les 3 i me n'anava a doblar fins a les 10 de la nit, i així hi arribava el moment que jo tenia que decidir. Jo dia o en deixo una cosa o en deixo l'altra. Jo portava any i mig ja. I va ser en aquest moment quan Lluís Miquel em va proposar deixar-me al banc i fitxar a dintre Ballet. I vaig a, em va apoyar la família, perquè sense aquest recolzament no ho haguera pogut fer mai. I això. Però gràcies a ell va ser el que em va fer la proposta. Digue'm, vostè en el doblatge, com bé ha dit, comença ja abans d'aquesta oferta de Tabalet. Vostè participa en el doblatge del Salari de la Por, o quins foren els primers doblatges? No, el Salari de la Por. No, ni això no. Jo vaig començar allí, ja el dic, en l'any 89, a mitjans del 89. I vaig començar doblant. Recordo que aquest primer any vaig doblar, perquè clar, jo allí vaig entrar en el mes de juny o juliol, no sé, juliol, i jo no tenia dret a vacances, per tant en el mes d'agost em van donar record de la sèrie de El món salvatge dels animals, i em vaig tirar el tècnic i jo tot el mes doblant la sèrie del món salvatge dels animals, que era la típica veu en off de documental. Efectivament, sí. De fet, d'aquestes primeres sèries n'hi ha per allà alguna cosa. No sé si recordarà vostè una sèrie de dibuixos animats que es deia Voltron. Em sona, però és que hem fet tantíssimes coses que no les acaba de... Ai, després li ensenyaré alguna cosa. Aquesta sèrie, bàsicament, el que era la capçalera era un locutor narrant la història del Voltron, que és un destarifo de espacial, de que si n'hi ha unes naus espacials, no sé què. I la veritat és que escoltar-lo vostè en la seva veu dir aquest tall de tonteries, que al final és el guió, vull dir, perquè al final un actor ha de llegir el guió. I tant. Ei, però mira, és la feina, no? El que has de fer. I vull dir, vostè no tenia manies si tocava fer robots o els animals? Cap, en absolut. De fet, i cine porno m'han doblat molt. A veure, èpoques que la feina fluixejava i allò havia que tirar endavant, i si hi havia una oferta de doblar cine porno, doncs a doblar cine porno hem de fer. De fet, també en alguna entrevista no he comentat, sobretot la part que seria un poc anterior a esta, diguem, l'etapa en què vostè encara està en el banc, que diguem, el que n'hi havia eren com moltes ganes de crear, de fer art, i en definitiva de... Sí, hi havia una grandíssima inquietud cultural en el coi, i això va ser el que va propiciar que en el coi haguera tot el moviment de no només teatral, sinó no, a nivell de música, a nivell de tot, no? També hi havia una entrevista en què vostè diu que va gravar un disc. Sí, jo fèiem un grup, teníem un grup de tres persones, érem Francesc Moisès, Rafa Sepó i jo, i es diem Sefarat, i van gravar un disc en Tabalet, precisament. I que coses, és que això era abans d'anar a venir a l'Emili, o recent han arribat de l'Emili, no? I van gravar un disc, sí. I és Tabalet que dirà més també la connexió amb... Sí, però després va ser casualment el començament meu en pla professional de la interpretació allí.
que segurament això de fer doblatge és una cosa que vostè en un primer moment ni tan sols s'haguera plantejat, simplement va tindre l'oportunitat i... Efectivament, no, no. Però després m'he donat compte de que el doblatge no només és digne, sinó que és una de les tantes formes d'interpretació que hi ha, no? Teatre, cine, televisió, doblatge, també és una forma d'interpretació. I té els seus fans, eh? Vull dir, hi ha gent que segueix el... sí. Els doblatges, i... Això de Voltron ha eixit d'algun lloc. Fins i tot hi ha gent que s'ha portat això. Ni ho recordis. Ja li dic jo que era... Això no n'hi havia prou una barra. Així en la sala on estem ara, allà dalt veig unes cintes i si veiem els noms d'eixes cintes, a banda de Tramuntana, no? Que és aquella pel·lícula que s'ha fet un poc sobre la conquesta, que crec que sí. Es rodà en castellà i després es dobla. Sí, però estan totes fetes pols. Sí, ho suposo. Perquè el VHS és això. Estan fetes pols. Hi ha moltes coses. Tinc un caixó ple, crec que deia d'ahir, de cintes. Està tota la sèrie de que vaig fer en Canal 9 d'Herència de Sang, però que vaig intentar traure un dia una tinta clavada en el vídeo i, pobreta meua, la cinta està feta a pols. Ja, les cintes tenien això. Però veient els títols, ahir tenim pel·lícules com Karate Kid, que sí. Això foren estrenes de Canal 9 a la seva època. I això, afortunadament, me l'ha feta, perquè així no es pot ni veure el que tinc així. Està fet pols. I me la va fer un amic, aquest amic comú que tenim de ficció en valencià, i me la va facilitar ell perquè em feia, jo dia, m'agradaria tindre-la, perquè va ser una de les primeres pel·lícules que vaig dirigir el doblatge en Tabalet i que vaig participar en ell, no? I em feia molta il·lusió, i al veure que se la tenia fet a pols, vas dir, si me la pots aconseguir, t'ho agrairia molt. I efectivament me l'ha aconseguida i l'estic eternament agraït. Un personatge, el mestre Miyagi, que diguem per a la generació que va créixer en aquesta època, és mític. Sí, sí. A més, molt, molt, molt curiós, perquè hi havia que fer... hi havia que treballar la veu d'una manera també molt especial, no? També sobre treballar la veu en el doblatge a l'est del Corleone, el doblatge del personatge de Marlon Brando, nota que sobretot el que és la respiració. Sí, sí, sí. Sí, sí. És l'única vegada que jo m'he preparat un personatge a l'hora de doblar-lo, perquè tot el que més ha sigut és te llames Pedro i eres rei a escena. Vull dir, no, així em vaig estar preparant-me la forma, la interpretació vocal de durant una setmaneta abans. Vaig estar, que només feia això. I efectivament, i vaig donar el to que donava Brando en l'original. Val a dir que tant personatge com pel·lícula com actor s'ho mereixien el preparar. I tant, i tant, i tant. Valia la pena fer el sacrifici que fera falta i donar-li la dedicació que fera falta perquè jo tinguera el que es busca en un bon doblatge, que hi hagi una correlació clara en allò que estàs escoltant i allò que estàs veient, no? I la imatge. Que estigui tot ben unit i que tot funcioni bé. Perquè si no, quan una cosa va per un costat i l'altra per l'altre, doncs hi ha coses que efectivament no dius això. Normalment hi ha un bon doblatge pot millorar una imatge mediocre i un mal doblatge pot estossar i llevar-te les ganes de veure una pel·lícula. Que pugui tindre una certa qualitat, no? Bueno, és el que passa en el doblatge. A mi, a vegades, m'han preguntat, això del doblatge, això és...
tu què preferixes, la versió original? Jo preferisc una versió original a un mal doblatge, però com que no sé idiomes, preferiré sempre també un bon doblatge a una versió original. Per això, precisament, perquè què més voldria jo que saber idiomes i entendre perfectament les veus originals de tants actors estrangers que... Però si això no pot ser, doncs mira, encarnar la musicalitat de l'home o la dona esta, d'estos actors. Però si pot ser, entendre-ho bé també i que el doblatge siga bo. I en Espanya s'han fet molt bons doblatges, molt bons. N'hi ha tradició, òbviament. Una gran tradició. Resulta evident que quan vos toca doblar pel·lícules com pugui ser El Padrí i coses així, jo això sospite i sé positivament que això ho disfruteu. Oh, i tant, molt. Heu tingut moltes oportunitats de gaudir de grans doblatges i de fer-ho en el mimo que jo sé que els vostres professionals voleu fer-ho? Heu tingut aquestes oportunitats de sovint? O... Si alguna volta has dit, jo sí, li dedicaria més temps perquè això requereix, però de vegades no pots, no es pot fer per qüestions comercials. Sí, de temps, de que cal estrenar-la demà i estar demà amb el doblatge. Però quan has pogut, ho hem disfrutat com a nanos, i tant. Per exemple, en el cas concret de la Televisió Valenciana, que és, entenc que ha sigut el principal client, això ho ha potenciat? O... Sí, bueno, no, la televisió no potenciava res. No. Jo, la televisió el dia que el donaven L'últim tango a París i Dolala. I dius, bueno, sí, hi ha que... Però ser seriós, això no és dintre Alemanya Pepe, collons. I anem a fer les coses ben fetes. I si hi ha que tirar-li temps, però se tira temps. A costa de què, de lo que siga. Es fa. I clar, no sé, pel·lícules com Misha, com El Padrino, com tantes altres que s'han fet i s'han pogut fer bé. D'això... Estic ben orgullós i ben definit. Anem a pegar un altre vot, però Lluís Mi continua. Crec que continua també en esta aventura. Hem parlat de cinema, hem parlat de teatre, hem parlat de doblatge, encara no parlem de televisió perquè encara no toca televisió, però hi ha per ahí un musical del Virgo de Vicenteta. De Virgo de Vicenteta Musical Story. Això va ser una producció de Lluís Micau en música d'Enric Murillo, en la que jo vaig disfrutar moltíssim, perquè era una estracanà, però una estracanà ben feta. Vull dir, era... no sé si tinc, crec que sí, un vídeo del i ara, en la distància de la cosa, això és del 91, per ahir, ho veig i dic, allò, estava de puta mare, això. Estava preciós. I l'altre dia vas comentant en Lluís Miquel i ho dient, escolta, hem fet coses que no només hem disfrutat, sinó que, a més, ara vist en la distància, tenien tot el sentit del món fer-les i el resultat va ser molt bo. I se va ser una d'elles. Clar, la pregunta si seria quin sentit tenia fer el musical del Virgo de Vicenteta. Sí, bo, això és una preciositat, perquè contar la història... Això són coses de... Aquestes idees són de Lluís Miquel, que això és... Aquest cervell bull idees i París iniciatives magnífiques, magnífiques, sempre. I va ser ell el promotor, productor i bueno, i de tot, l'alma mater de la funció, acompanyat per una música d'Enric Murillo que va fer una preciositat de música. Enric Murillo era qui feia més jingles, no?, allí en Tabalet, quan la publicitat. Sí, ell és un músic que feia allí els jingles de Tabalet, feia ell.
el de Mercadona, que es, diguem, el que més conegut. Sí. Val. Val a dir que això del... és una història quasi oculta, que la del musical de Virgo de Vicenteta, perquè jo ho he descobert de refiló en internet, algú ha pujat un extracte del Notícies Nou d'aquell moment, però no és una cosa que s'explique. No. Vam estar fent-la una part de temps en el, en el, en l'Olímpia. I després l'hem feta per ahir i hem estat en Vinaròs, vam estar a Sinacoll, vam vindre al Teatre Calderón. No sé, vam fer una cosa de funcions per ahir, per tota la comunitat. Clar, no té més projecció això que la comunitat. No podia eixir d'altre puesto. Però bueno, molt bé. Es va treballar molt ahir. Esperem un altre vot. L'any crec que és 1995, suposa que es gravaria abans, que és ja quan fas el salt a la televisió en herència de sang. Sí, comença a gravar i en setembre del 95, Herència de sang. Com va decidir votar als... Bueno, jo feia ja 6 anys que estava en Tamalet. Jo m'havia convertit en un funcionari del doblatge. Jo ja tenia un horari que complir, tenia una nòmina, tal qual. Però jo volia fer més coses, volia fer cine, volia fer televisió i volia, per supost, també doblatge, però no dedicar-me només a una cosa. I això m'ocupava tot el temps, per tant, ho vas comentar també amb Lluís Miquel, que va dir, si no tingues cap problema, si t'han proposat això, arrea, així un lloc el tindràs sempre. I vaig dir, ja està valent, en aquests moments, i em vaig dedicar a fer, això. I a partir d'aquest moment vaig anar encadenant unes coses les altres, fins al punt d'estar fent dos i tres coses al mateix temps. I va ser molt intens, sí. Parlem també d'aquest vot, d'aquesta evolució. Diguem que al principi més o menys com a que s'especialitza en el que serien culebrons, no? Comença en Herència de sang, després ve a Flor de pell, que és la continuació. Efectivament, la mateixa productora i tot, sí. És la continuació natural, s'emeten en Canal 9, també s'arribarien a emetre en Catalunya. Sí, bueno, a Catalunya, a TV3, i després també, i en Madrid ja vas començar també en el 90, el 90, no, en el... 2000 pot ser? Això va ser ja en el 99. En el 99, que recorde que va ser quan va morir la Madonna. I jo ja havia treballat en Raül de la Morena i era un dels directors de la sèrie que estava fent Arturo Fernández, La casa dels líos. I ahir vaig també vaig tindre que anar. Vull dir que no parava, no parava. Ja va ser no parar fins ara. També és curiós perquè comença en Canal 9, en Herència de sang i flor de pell, però després ja és el vot d'una banda TV3 i l'altra banda a Madrid, i com a que València, no? Vull dir, ha tingut més reconeixement allà o simplement és que en aquella època anava així a la cosa? No, que en aquella època anava així. És que vam tindre la sort de poder tindre una eixida per Barcelona i per Madrid a banda de la de València, és que no tenien tots els ous a la mateixa cistella, que van poder tindre en diverses cistelletes, però van continuar vivint més del tot. La gent que només estava a València i de cirurgia, alguns ho van passar malament. Parlem del tancament o parlem fins i tot abans? No, abans. Que el del tancament és allà vindre. Estava clar que el Saplana el que volia era llevar-se l'aigua damunt i vendre-li una miqueta com un subproducte, no? Com un subproducte per 4 duros i ja està. I no va ser ell, però va ser després
El Fabra. Sí, el Fabra. Pero bueno, tenia que ser. Això venia, es veia vindre. El Fabra no va ser vendre-li-la a un amic, sinó senzillament pegar-li la porta. Estàvem parlant de les sèries. De la veu jo ja sé que li pregunten moltes coses, però quin és, o sea, simplement vostè la té així i ja està, no? Ja sí, no. Clar. La sèrie estava sentint, vaig estar veient coses. Mira, precisament Karate Kid, i estava sentint això del Miyagi i dia, bueno, resultava estranya el meu to de veu. I és que la veu també és una cosa viva que envelleix també, i està envellit a muntó. Però allí, que jo en aquests moments tenia 47 o 48 anys quan vaig fer això, o abans, o menys, i no, perquè exacte, 40, 45, 44, 40, tot el més. I vaig tindre que forçar a fer una veu, un registre de persona més major, no? I ara que estic sentint coses que ha fet en aquella època en veu normal i en la veu impostada una mica per buscar un registre de major, veig una diferència important respecte a lo de ara, no? O sigui, avui podria doblar jo millor a Miyagi que en aquella època. En aquella època. Òbviament també l'etat és més semblant a la de Miyagi. Efectivament. No, però sí que és veritat que això sí que és nou. Sí. Sembla que no, però... Val, hem fet este vot al doblatge i a la veu. Parlem també un poc, no, de totes aquestes... Parlem un poc també de totes aquestes pel·lícules que se fem directament per a televisió. De fet, un dels seus grans papers, diguem, com a que històricament ha anat representant, és Blasco Ibáñez. Tinc entès que la primera volta que el representa és en Berlanga, o així estic... Mira, si m'estic equivocant, no? La primera volta que vaig fer de Blasco va ser en una pel·li que es deia Un funcionario, que era un projecte d'una sèrie de cuentos de Blasco Ibáñez, que va dirigir Vicent Tamarit, que després va ser director de la televisió valenciana. Bé. I això era el conte d'un funcionari, un botxí, que va ajusticiar a un pres a la presó i passa la nit allí en la presó, en la cel·la d'un pres, un pres que és un intel·lectual. I en este cas van fer que aquest pres fos a Blasco Ibáñez quan va estar tancat a la presó. I vaig fer d'ahir de Blasco Ibáñez, la primera vegada que vaig fer. Després he fet Cartes de Sorolla, Pepito Sancho, i després l'ha fet en l'últim que fa 7 anys això ja, el Quinto Jinete, de, crec que es diu, el dia, no recordo exactament si es diu així, de Rosana Pastor i Viciano, i Enrique Viciano, que eren els directors. I aquestes voltes són les que l'ha fet pràcticament de Blasco. Així, dos parèntesis. Aleshores, aquesta adaptació de la vida de Blasco de Berlanga que vas a participar era... No, jo no feia ahir. Jo feia un banquero d'Argentina, de quan Blasco va estar allí. Blasco el feia el que dobla Bruce Willis, Ramon Langa, i se feia el de Blasco en aquesta pel·lícula de Berlanga, que també li toca un paper que en aquesta època li pegava prou, sí, el de caixes de banca.
I l'altra línia és Rosana Pastor, vostè la coneix, crec que fent doblatge també, no? Sí. Fent doblatge li vam fer La Bella i la Bèstia, fèiem ella i jo, sí. Que és de les primeríssimes sèries de... Sí, per a Canal 9. Sí, això no ho tenia apuntat, però sí que és veritat, vostè feia de bèstia. Ella feia, sí. Crec que ho va dirigir qui era? Edu Borja. Crec que va ser el director. Edu Borja, que m'està fa una setmana en ell. Ah, sí? De les pel·lícules de televisió també hi ha una altra anècdota, crec que fou l'any 2008, que hi ha una pel·lícula que es diu Electroshock, que jo no he vist. No sé. Sí. Uh-huh. Dirigida per Claver. Sí. Ah, vaig disfrutar molt, Chamberlain. I em van donar el premi en el Festival Internacional de Monte Carlo, premi al millor actor, i un paper secundari. Bueno, és allò que dius, pues serà de veres, no? Jo què sé, perquè tampoc és un... Jo tampoc l'he vist després i tampoc... Diuen que sí, que... Jo li veig coses que sí, que m'agraden, però tampoc és una interpretació de dir... I resulta que van i em donen el premi, un dels premis més importants de la... és l'Òscar de televisió, això, perquè és el festival més antic i més prestigiós de televisió del món, senzillament. Per tant, que el donen un premi a festival és molt, molt, molt important. I jo no vaig poder anar a replegar-lo. I aquesta anècdota jo crec que també és prou divertida de contar. Sí, perquè m'ho van donar, m'ho van dir, i jo estava entrant en Madrid. I no, aneu a replegar-lo vosaltres. I va tindre que anar a replegar-lo una de la productora, i una volta allà va tindre que comprar-se una camisa i no sé quan, i li van pegar una estacada que faria tantíssima. On era això? En Mònaco era? En Mònaco. Ahí tot Versace i no sé quantos, no sé com, saps? M'alegre no haver anat. Sí. I és que jo estava enrolant, entonces, cuéntame. Vostè estava fent Cuéntame, com molt bé ha dit. Digam, de tots aquests papers que ha fet vostè, així he d'admetre jo que moltes vegades en els papers de les sèries ni me sé, el Sancho no sé, perquè hi ha sèries que no he vist, però vaja, tot el que ha fet, Crims a TV3, ha fet de Vicente Valverde en Hospital Central, en Porca Misèria també, Vendel Pla en El Ventura Vergés. Sí. Quin recorda vostè més carinyo de tots aquests? Tots. La veritat és que de tot el que he fet en tota la meva vida me'n puc penedir d'una cosa o dos. Se poden dir o...? No, més d'oblidar-les. Les oblidar. D'això que dius, això no m'havia d'haver fet mai. Però bueno, ja està fet. És oblidar-ho i passar fulla. I de tota la resta sempre tens, sempre vols en intensitat les coses, tot, són com a fills, els seus papers, els seus personatges. A uns estàs més carinyo per una cosa, per unes raons o altres, no? Que altres, però tots n'estic content. En teatre, per exemple, doncs recorde en un carinyo especial, doncs, l'Òlster que vaig fer, el Rei Lear, en el CDN, per exemple. No vol dir això que
que eclipsi altres coses que he fet en teatre, no, però li tinc un carinyo especial, no sé per què, no? Allò fa un 2007-2008, no? Allà en Madrid. Però ahí estaria la cosa. ¿Era la companyia de Carmen Maura, era? No, no, vale. Això era el Centro Dramático Nacional. El CDN. Dirigit per este... que era... no recordo ara. Els noms són un desastre. Bueno, pots mirar-ho per ahí. I en la companyia de Carmen Maura, què és el que feu? No, de Carmen Maura en teatre jo no feia res. Ha sigut en televisió? En televisió. Va ser en la... en la de... va dirigir José Antonio Escrivá. Com es deia? De Blasco Ibáñez, collons. No me recordo ara com... El del Quinto Jinete era? No. Era Pepe Sancho, Carmen Maura... Cartas de Sorolla. No. Vai. Que també era el mateix director, era anterior. Arroz y Tartana. Era Arroz y Tartana. I ahí vas disfrutar de treballar amb ella. És encantadora, generosíssima, i una persona a la que... una magnífica actriu. I molt bé. Va ser un gran plaer. De tots aquests papers que en un moment hem anat repassant, quin nota vostè pot ser que ha tingut més reconeixement del públic o que li han parat més pel carrer? O... uns et donen més repercussió social i altres passen més desapercebuts. Però no perquè el paper siga més important o menys, ni perquè la meva interpretació ha sigut de més qualitat o menys, no? Sinó perquè, per exemple, Cuéntame, pues la gent fora de o sigui, per ahir, per Madrid, Barcelona, tot, la resta d'Espanya, pues més se reconeix en Cuéntame, no? Centrant-se en el que seria Cullera, Alcoi, València, diguem que un Cuéntame fa que sigues més reconegut que Herència de Sang en el seu moment o A Flor de Pell, que també foren bombats. Sí, el que passa és que A Flor de Pell era comunitat valenciana. I per us he de comptar. No, però me refereix a nivell valencià. Sí. Ah, clar. Però encara aixina la televisió de Madrid, diguem que té més pes en... Sí, inevitablement sí. Inevitablement sí. Perquè hi ha coses, i així en el coi, a voltes m'han dit, tu eres de l'Alqueria Blanca. No, perdona, jo no he treballat mai en l'Alqueria Blanca. Quina mania. No, jo he treballat per a Canal 9 en moltes coses, però justament ahir no. En canvi, si tu Cuéntame, ah, sí, clar, això sí. Vull dir, tenen més repercussió en un personatge en una cadena nacional que en una cadena que no hauria de ser, però bueno, és així. No podem evitar, som així. Centrant-se en el que seria el nostre àmbit lingüístic, de vostè s'ha destacat molt la facilitat que ha tingut a l'hora d'adaptar el seu accent conforme el guió ho ha exigit. Sí, jo he fet... Jo he rodat en català, he rodat en mallorquí, he rodat en castellà i he rodat en valencià. No he rodat en euskera perquè és impossible. És un poc més complicat. No, complicat no, impossible, per a mi. I en gallec perquè no m'ho han proposat, sinó també. Des d'ací enviem un missatge a la Corporació Gallega de Medios de Comunicació. Sí. Tornem a lo del mallorquí, allò era en el mar, si no m'equivoque. El mar. Que estava ambientat en Formentera, pot ser? Sí. No en Formentera, sinó en... en Mallorca. Mallorca, sí. Que crec que hi havia...
No, això no, no sé qui, això no, tampoc recordo, no ho vaig llegir, que hi havia gent que fins i tot sabia ubicar el seu accent, el seu sí, suposat accent. Sí, sí, m'ho van dir, van arribar a dir meu, van dir, perquè em deien, sí, vostè és mallorquí, és evident, però el que no sé, no acabo jo d'on, d'on exactament, de les illes, és vostè. La veritat, jo soc del coi. Però sí, mar poca. I ja està, no? És una anècdota. Vaig estar treballant l'accent i la parla mallorquina en un professor de llengua un parell de setmanes abans de rodar. I ja vam rodar. Recordo una frase molt... Quina calor que fa aquí dalt. Que deia... I havia de ser així. No podies dir quina calor, no? Quina calor que fa aquí de dalt. I sí, bueno, ho vas... I després ja això són coses que se te queden ahí com un bagatge cultural important. I que al final que és actor, vull dir, el paper és el paper. Sí, sí, sí. T'has de fer... Sí. Això de clavar-se així del paper, això és senzill o...? O és molt fàcil o és impossible. Això ho deia Fernando Fernández, va dient, perquè vostè això té que... Això és complicat, no? Això de fer un... I ell deia, no, això o és molt fàcil o és impossible. I al revés. A vegades ho penso i jo dic, és veritat, jo no he estudiat com crear un paper, no ho he estudiat mai, ha sigut qüestió d'aprenentatge autodidacta i d'anar fent abans de fer. I el resulta fàcil, vol dir, resulta un gran plaer el buscar-ho i el trobar-ho. I en això jo ja conforme. Això és el que vull jo. I al final, si ho aconseguís, que normalment ho aconseguís, que en major o menor èxit, però quasi sempre en un cert acert, això és el que perseguís, no perseguís cap altra cosa. És un poc el joc, no? És el anar furgant. Sí, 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 sí. Ai! Sí, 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 sí. Mm-hmm. I clar, quan vostè roda en Madrid o en Barcelona, viu en un hotel o com està? Bueno, quan he estat rodant temps llarg en Barcelona, l'últim que vaig fer, la sèrie esta de La Riera, vam estar un any i mig allà, em vaig llogar un pis allà i vam estar un any i mig vivint allí. Sí. I després també, quan he anat a fer teatre a Madrid, pues no. Normalment vaig sempre al mateix lloc perquè m'encanta el lloc i m'encanta la gent d'allí del lloc este. Vaig en el carrer Príncipe, al costat de la plaça de Sant Arnau, del Teatre Espanyol, i és un lloc molt cèntric i molt, molt gustós, i la gent d'allí pues, em tracta molt bé i he disfrutat molt d'anar allí sempre. I en Barcelona, ja el dic, o he estat vivint allí o he estat en apartamentos Descartes, es deia allà, sí, encara existís, suposo. Abans comentava, no, que vostè és autodidacta. Vostè creu que això ha llastrat, pot ser, la percepció que de vostè ha tingut altra gent, en el sentit de això ha sigut com una llosa per a vostè o simplement... No. És sinceritat, vull dir, jo sóc autodidacta i sóc autodidacta, no? No puc ser altra cosa, vull dir, voler dir una altra cosa és mentir com bellacos, no? No. Seria interpretar un paper. Sí, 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 no, no, però mal, interpretar-lo mal. Pel que fa a reconeixements, vostè no ha estat mai nominat a un Goya? Afortunadament. Afortunadament per què? Perquè conec una gent
que han sigut premiats en les Goyes, i recorde este, el que va fer en mi en Gràcies per la propina, Bellmundo, Burrot, no me'n recordo, i Rosana Pastor també és el mateix cas. I ell este, comentava, perquè vaig veure el cap de rodant això, en rodant esta, allí li van donar el premi, li van tocar dient, tens el Goya. I bueno, rodant el Gràcies per la propina. I va acabar els rodatges, estrenar la pel·li, això, allò. I al cap d'uns anys vaig un dia per Madrid, 3 o 4 anys d'això, i estava, ah sí, va ser anar, vaig anar a rodar de fer en Fernando Colomo esta, Los Años Bárbaros, i veig en la premsa que s'estrenava aquest dia una peli, i estava este tonto que no me recordo el nom, ni punyà, tot el que li toca per telèfon, i que, oye, què tal, vente a l'estreno esta noche, i bueno, vaig anar, se n'ha estrenat la peli, i després m'està xerrant, i em diu, saps que és lo primero que hago des de que me dan el primer premio? Me he tirado 3 anys sin hacer nada, nada, y dice, eso es una losa, que te meten encima cuando te premian un Goya. Y en Rosana Pastor, ya veus, va ser donat el Goya, i això li va, afortunadament. I com pot ser que ocorre això? No tinc ni idea, no tinc ni idea, però tampoc vull calfar-me el cap massa. Sí, aquell dia se la de Sant Pedro se la bendiga, que diria aquell, que tinc igual, jo no... Per això, com ho veus, és el que està passant. Per això t'ho dic, que afortunadament. I si me'l donen algun dia, li diré, no, des de replegar-lo tu, que a mi em fa una risa que el deu. Que vaig al de la producció. No, aquell no torna. Aquell li va costar un pastís. Allò era anar a replegar la sirenit, la ninfa d'oro. Diguem que darrerament sí que està tenint molt de reconeixement en València en els premis que ha tingut. Sí, sí, sí. I això sí que s'agraeix moltíssim. S'agraeix moltíssim. Que en la teua terra, que la teua gent, els teus companys, reconeguen una llavor que has fet, això, t'ompli de goig i de satisfacció. Normalment se diu que quan arriben els premis és perquè ja no... Perquè s'ha acabat la història ja. Home, jo espero que no. Espero que no. Espero que encara tinguem coses que fer. Jo en tinc moltes que fer, vull dir... És qüestió de que puc fer-les o no puc fer-les. Però per mi, encantadíssim. Encantadíssim. Si la salut m'ho permet, hem superat els càncers. Afortunadament, en bona hora ho diga, i ara sigo una mica penjaet perquè han tingut, s'han acollonit un poc els metges al veure que tenia uns problemetes, i ja és l'altra volta, sorry. I no, afortunadament no ha sigut, però així i tot m'han fet dos endoscòpies en 2 mesos. La veu està, és conseqüència dels tubos que el fiquen per la boca per poder respirar quan estàs en el quiròfan, no? I això. Però si la salut m'ho permetix, jo vull morir-me davant d'una càmera, en un escenari o davant d'un micro. Juli, bé, podria estar hores així parlant amb tu, però crec que la frase que acabes de dir és un colofó perfecte a tota aquesta entrevista. Doncs, encantat. Bé, una abraçada, moltíssimes gràcies per la teva amabilitat. I... Plaer, un gran plaer.
Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.